Hola a tothom! Avui comencem una sèrie de vídeos per endinsar-nos en una de les branques més potents i, per què no dir-lo, polèmiques del dret, el dret penal. En aquesta primera anàlisi, el que farem serà construir els fonaments. Vaja, que explorarem per què existeix, com funciona i, sobretot, quins són els mecanismes que ens protegeixen del seu immens poder. És bàsic entendre això, Perquè tot el que veurem més endavant parteix d'aquí. Bé, aquest és el pla per avui. Començarem per l'origen de tot plegat. Què és el dret penal? Després veurem la seva funció principal, que és la de protegir la societat. Passarem a les eines que fa servir, les penes i les mesures de seguretat, i acabarem amb el punt clau, els límits que té aquest poder de castigar. Vinga, comencem. Molt bé, doncs. Primera part. Què és el dret penal? La resposta de l'Estat al caos. Per entendre bé què és, potser el millor és fer un petit experiment mental. Imaginem un món on no existís. Com seria un món sense lleis formals? Doncs pensem-hi. Si no hi hagués un sistema imparcial per resoldre els conflictes, què passaria? Que tot es resoldria per la via ràpida, la venjança privada, l'autodefensa. Cadascú es prendria la justícia per la seva mà. I això, és clar, ens portaria directament a la llei del més fort, un escenari on les coses més bàsiques que tenim, la vida, la llibertat, el patrimoni, estarien constantment amenaçades. N'hi hauria cap mena de garantia. Precisament per evitar aquest caos, l'Estat intervé i diu l'ús de la força el monopolitzo jo. I com ho fa? A través d'un sistema organitzat, el dret penal. Llavors, fixem-nos-hi, el dret penal no és només una llista de coses que no es poden fer, és molt més, és l'instrument que té l'Estat per assegurar una convivència pacífica. Com? Doncs definint quines conductes són delictes i quines conseqüències tenen, tot per protegir els valors més importants de la societat. D'acord. Segon punt. La funció de protegir la societat. Per què existeix aquesta eina? Ja hem vist que l'Estat té aquest poder, però per a què el fa servir exactament? Quin és l'objectiu últim de tot plegat? Doncs la seva missió principal és aquesta: protegir interessos socials que són essencials. En dret se'ls anomena béns jurídics. I què són? Doncs són els pilars que sostenen la nostra convivència. La vida, la llibertat, la propietat, fins i tot el medi ambient. Allò que, si es veiés atacat constantment, faria impossible viure en societat. Aquesta cita ho resumeix perfectament. El dret penal és com un bisturí. És una eina potentíssima, necessària per guarir la societat, però alhora és molt perillosa. Per què? Perquè per protegir uns drets en restringeix d'altres. El més evident és la llibertat. I és per això que s'ha d'utilitzar una precisió quirúrgica, amb molta cura i només quan no hi ha cap altre remei. Passem a les eines. Com funciona tot això? Ja sabem el per què, ara anem al com. Per fer aquesta feina de protecció, el dret penal utilitza bàsicament dues eines principals. I aquí la diferència és fonamental. Per una banda tenim la pena. La pena mira cap enrere, cap al passat. Algú ha comès un delicte i se li imposa un càstig per això. El seu fonament és la culpabilitat. D'altra banda, tenim la mesura de seguretat, que és tot el contrari, mira cap al futur. L'objectiu no és castigar, sinó prevenir. S'aplica a persones que es consideren perilloses, per exemple, amb un tractament, per evitar que cometin delictes més endavant. El seu fonament és, doncs, la perillositat. Fins i tot dins del concepte de pena, la pregunta de per a què serveix té diferents respostes. La teoria de la retribució és la idea més clàssica. Es castiga per fer justícia, un ull per ull, mira al passat. Després tenim les teories de la prevenció, que miren al futur. La prevenció general busca dissuadir a tothom, a la societat en general, de cometre delictes. És un avís per a navegants. I la prevenció espacial se centra en la persona que ja ha delinquit, per intentar rehabilitar-la i que no ho torni a fer. I arribem a la part potser més important de totes, els límits al poder punitiu, les garanties de la ciutadania. Ja hem vist que l'Estat té una eina poderosíssima per mantenir l'ordre. Però, clar, la pregunta del milió és: qui controla aquesta eina? Qui impedeix que s'utilitzi de manera arbitrària? La resposta és senzilla. El poder de castigar no és absolut. I aquí rau la diferència clau d'un estat democràtic. Aquest poder de castigar ve amb una sèrie de límits molt estrictes. I atenció, perquè no són només qüestions tècniques per a advocats, són garanties fonamentals per a tothom, per a qualsevol ciutadà.
nullum crimen, nulla poena sine lege. Aquesta frase, en llatí, és segurament la pedra angular de tot el dret penal modern. És el principi de legalitat. I què vol dir, traduït? Doncs que ningú pot ser castigat per un fet que no estigui definit com a delicte en una llei prèvia. Una llei que ha de ser escrita i clara. És, per dir-ho d'alguna manera, la gran muralla que ens protegeix de l'arbitrarietat del poder. I a més del principi de legalitat, hi ha altres mecanismes de seguretat que funcionen com un escut, el principi d'intervenció mínima, que vol dir que el dret penal és l'última ràtio, l'últim recurs, només s'ha d'activar quan la resta de branques del dret no són suficients. El principi de proporcionalitat, la pena ha de ser això, proporcionada a la gravetat del delicte, el principi de culpabilitat que estableix que només es pot castigar a qui és responsable del fet, ja sigui per intenció o per imprudència. I finalment, el principi de non bis in idem. Ningú pot ser jutjat i castigat dues vegades per la mateixa cosa. I tot això ens porta a una última reflexió, una pregunta que està molt d'actualitat. Estem assistint a una expansió del dret penal. Amb els nous reptes socials sembla que hi ha una tendència a recórrer al dret penal com a primera solució i no com a l'última. S'està oblidant, potser, aquell principi d'intervenció mínima que acabem de veure? És un debat obert i molt interessant sobre si aquest ús cada cop més intensiu és compatible amb totes aquestes garanties. Una bona qüestió per anar-hi pensant fins a la propera.